intentar organitzar els llibres. La riquesa patrimonial d'aquesta casa és enorme. Per tant, Josep, sisplau. Quan donarà? Bé, bona tarda. Siguem tots ben trobats a la casa de Maria. Quan algú li encarrega quelcom, es manifesta la confiança de qui fa l'encàrrec vers aquella persona. Per tant, gràcies per confiar-me l'obertura d'aquest acte amb una petita crònica d'una gran història d'aquesta santa casa. Gràcies a la Junta Provincial de l'Associació del Càncer, de la qual en soc molt gràcies, com a dir la Maria, un voluntari. Això ho farem basant-nos en les actes materials escrites pels mateixos protagonistes. Són uns llibres que van batejar en Àlex. Abans, però, unes dades importants per a situar-nos. Quan encara era un nen, vaig descobrir, gràcies als cromos de la xocolata, el primer tren que va ser un altre espai, ja saben, Barcelona, però, el 1854, el papa Pius IX proclama el 8 de desembre la Immaculada Concepció de Maria. El 1860, la reina Isabel ve a Lleida a la inauguració de l'estació de tren i l'alcalde Fuster aconsegueix per unir-nos per enderrocar les muralles medievals que impedien el creixement de la ciutat. Una ciutat que rondava els 20.000 habitants. En aquest context històric, un il·lustre mossèn, Josep Maria Escolà, decideix fundar l'Acadèmia Bibliogràfica Mariana amb la col·laboració de Lluís Roca, Josep Mensa i el bisbat Lluís Picà. I això era el 12 d'octubre de 1862. El propòsit és enaltir la verge per mitjà de la poesia i la prosa. Són temps de renaixença, jocs florals. Són temps de clàssics literats com Verdaguer, Flader, mossèn Navarro, laics com Víctor Balaguer, Milà i Contralals, Morera i Galícia, Ajut i Garriga. En només un any, ja convoquen el primer certamen dedicat a la Verge del Pilar, no podia ser d'una altra manera, la Corona d'Espanya. El 1864, Escolà proposa fer una biblioteca mariana i els ja 228 socis li donin de llibres. El 1865 i 66 hi ha obra a Lleida, rogatives a la Verge, i quan declara fer també els donatius dels agraïments per la cura de la malaltia. 1867, Pius també beneix la Catalunya. Es fa un concurs d'imatge de la Immaculada Concepció. El 1868 es col·loca per als terrenys per fer el primer edifici. El 1871, el 12 de novembre, el bisbe Caixal, del bisbat d'Urgell, el professor fins a l'Acadèmia, recent acabada, fa la benedicció d'aquest oratori i inauguració del primer edifici, que és el central del castell. El 1867, el 1896, el canonge popular, que a la volta escolar passa a ser director, compra un pati del costat dret per fer-hi ampliació. I l'11 d'abril del mateix any es col·loca la primera pedra. Segons els plans de l'arquitecte de la senyora Peral, es tracta d'un espai sostenible i lliure, i a sobre un gran saló d'actes anomenat Paranim, al qual després passarem. Aquell Paranim va ser inaugurat el bisbe Meseguer el 17 d'octubre de 1897.
ja al segle XX, a 1915, sota la direcció del canonge popular, es compra el pati del costat esquerre. La intenció és que tingui una biblioteca i un museu. Serà el mateix senyor general que farà els plans. I el 28 d'agost de 1916, el bisbe Miralles beneeix la progressió de la primera pedra. El 1918 s'acaba el Palau de Maria i el canonge popular, poc abans de morir en deixa testamentària, dona al bisbal d'edifici que rep el bisbe Miralles. Ara, el bisbe Miralles nomena director de l'Acadèmia Mariana a mossèn Lluís Borràs. Sota la direcció de mossèn Borràs, el 1923, Pius XI pontificia l'Acadèmia i el Fons XIII li dona el títol de reial. A partir d'ara, el nom complet de l'edifici institució serà Pontifícia i Real Acadèmia Bibliogràfica Mariana de Lleida. La guerra civil entre germans i fa d'estranys. Allotjament de tropa, decapitació de la Verge, però, sobretotament, no s'hi cal a favor, com va passar en tantes esglésies. El 1941, represa del certamen dedicat també a la Verge del Pilar. El 1946, Pius XII proclama la Verge Blanca, patrona de la ciutat en igual categoria que ho és Sant Anastasi. I el 1949, benedicció de la nova imatge. A 1958, el bisbe del Pino nomena director mossèn Gener. Es funda la Cove. 1962, primer centenari, grans cerimònies d'aquesta casa, pujada de nit amb torxes a la Seu Vella, i el 1964, 300 lleidatans funden Diario de Lleida, que també acull aquesta casa. El 1969 es restaura aquest oratori capella. El 2000 s'instituís la professió de noies que porten el nom de Blanca, senyores, si ho vulgueu, i ja, però al combat de segle l'edifici està ruïnós. El 2003, el bisbe Ciutadera, que quan arriba aquí, diu, això què és? Un bosc. I en fa la restauració. L'actual director és el doctor Joan Vinyes, conegut per molta gent d'aquí, i és el primer director online. Moltes gràcies per la vostra atenció i ara passarem a al paranim, però ho farem de manera que passarem de la terrassa, d'acord? Ara anirem davant, Mari, anirem davant, que m'ho vaig aconseguir. Sembla bé? Eh? D'acord? Lucha por ella como un desconocido y no había estado nunca en la
10 minuts. El text d'aquesta coral ve d'una acció que es va fer a la tarda al local de la Comissió d'Identitat, una acció del Fer Salut, que unes senyores d'aquí voluntàries nostres van poder fer una cançó, un acte, totes les associacions havien de fer alguna cosa, i aquest grup de senyores de la nostra associació van fer una cançó. I a partir d'aquí, quan vam començar a dir, podríem fer una cosa, podríem organitzar-nos, això ens agradaria i tal. Que ens ho van fer saber a la Junta Provincial, quan nosaltres som els representants, i ens hem ficat en marxa per poder tindre una coral a dins de l'associació. No és gaire normal, perquè no crec que hi ha 52 associacions que hi ha tot el país que hi ha molt bé. Però bé, el que hi ha dit són els papilats. I passem a davant d'això. Llavors, l'objectiu de la coral, el componen companys voluntaris i companyes voluntàries, pacients que hem fet posar la malaltia, companys de pobles, veïns, que són membres de les juntes locals, i alguns membres que estem aquí de la Junta de Provincial. L'objectiu, que sempre diem, sobretot, a mi m'agrada dir-ho sempre, que els voluntaris no se fem de fer voluntaris, també hem de mirar de passar-nos bé algun rato, que també ens convidem. Amb aquest tema doncs, vam poder començar a parlar amb aquesta gent, que els voluntaris hi van fer 30 persones, són 30, en falta que s'ho que estan de viatge, no tindre, són 30 persones, i no volíem diputar, nosaltres volíem tindre doncs, unes cançons de cara a la Tarragó, de poder allà un bon concert. Però bé, bueno, se va donar el cas, de que aquest dia, el dia 6, el dia de la concessió, i s'ha de fer alguna cosa, s'ha de fer alguna cosa de música, s'ha de fer algun detall de totes les situacions del país. Nosaltres, des de la Junta Provincial, vam dir que farem nosaltres posar una cançó. La cançó dona la cara per tot. Llavors, no. Espero que us agrada, ja veu un guatxar aquesta gent. Tenim de joves que de volen col·laborar i ho fan molt bé. I esperem que a partir d'aquí, a la tarda, ho havia tingut un concert i que ens pugueu veure algun dia a l'auditori o a la llotja que ens hi fiqui. Per tant, moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres i aquest és l'objectiu, que és fer aquest acte per vosaltres, que la gent sereu a la votació, que la gent tindreu un moment de la vostra vida el dia 6 a la ciutat a fer una captació i a fer veure que l'associació està per tothom, per tots els barris i per tota la ciutat. També moltes gràcies i espero que vosaltres. Jo simplement vull agrair la confiança que han tingut l'associació en mi. Crec que la tasca que feu és increïble, és preciosa i molt humanitària, com ho és la música. I la música és el llenguatge que uneix a tothom, a totes les races, a totes les societats, a totes les entitats, i crec que fent música ens entenem tots fantàsticament. Així que jo us gràcies per haver-me acollit amb l'associació i haver-me fet cas en aquests assajos. Sí que en tinc, dos assajos. Dos assajos. Vull remarcar-me que veieu que són uns campions i uns titanes perquè amb dos assajos faran una bona actuació. I sobretot no vull deixar d'agrair també a les persones que quan les truques els demanes ajuda, de manera totalment voluntària, sense dubtar, ho diuen que sí. Vull dar les gràcies a Joan Jou i al Pau, que són els dos que s'acompanyen.